El Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet ha obert el període d'inscripció pels cursos de català per adults. A més, durant aquest mes de novembre posarà en marxa una nova iniciativa. Ja han començat les inscripcions als cursos de català per adults per al període gener-març que ofereix el Centre de Normalització Lingüística. Els cursos comencen el 7 de gener i s'ofereixen més de 900 places de tots els nivells des del nivell inicial bàsic per persones que no tenen el català fins al nivell de suficiència 3, que és el conegut com a nivell C. D'acord? Oferim cursos, com sempre, en modalitat presencial i modalitat en línia, també, amb la plataforma Parla.cat. D'altra banda, durant aquest mes de novembre s'engega a l'Hospitalet el servei de primera acollida que té per objectiu informar i formar les persones que s'empadronen a la ciutat. Dins d'aquests coneixements hi ha la formació de català que assumeix el Centre de Normalització Lingüística. Dins d'aquests coneixements hi ha la formació de català i des del Centre de Normalització Lingüística assumirem aquesta formació eh, i el que farem és tenir la matrícula oberta durant tot el període del, del proper trimestre perquè la gent pugui venir-se a matricular eh, i s'obriran cursos cada mes. Les persones interessades en els cursos de català s'han d'adreçar al Centre de Normalització Lingüística o a la Regidoria d'Educació. Es faran inscripcions fins que s'exhaureixin les places.